Són algunes de les experiències que els ciutadans de les Franqueses ja han enviat al diari de bord, una proposta de l'Ajuntament perquè tot aquell que ho vulgui pugui compartir com passa el confinament a casa. Un autèntic quadern de bitàcola en què tothom, dels més petits als més grans, poden explicar el que vulguin i de diferents maneres. Es pot participar a través de diferents categories. Es podem explicar com ens sentim, què estem fent, si estem participant en algun tipus de voluntariat, si estem creant coses noves, ja sigui música, dansa, dibuixos, si, com ens relacionem. I tot el material es pot fer arribar a través de diferents formats, àudio, vídeo, dibuix, composició. A més, el diari d'avui és un diari que es viu i que evoluciona amb el confinament. El diari compta amb 6 categories perquè els autors expliquin com se senten, com els ha anat el dia, si volen fer de periodistes i explicar què es viu aquests dies, mostrar la creativitat, com es relacionen o com han ajudat els demés. El diari valorarà la participació dels més petits amb un reconeixement especial. Els participants del diari de bord, si ho fan més de 3 vegades, obtenen el carnet de navegant per un futur millor i es converteixen en capitans o capitanes d'aquest vaixell. Això els donarà unes avantatges que les podran gaudir un cop que finalitzi l'estat d'alarma i tornem a la normalitat i podem gaudir tots plegats del dia a dia com ho fèiem abans. Els interessats en participar al diari de bord ho poden fer escrivint al correu infanciaijoventut@lesfranqueses.cat o compartint-ho a través del compte d'Instagram @espai0.